Bé, ens han demanat que fem una conversa, una reflexió entorn a la governança democràtica en el context de la pandèmia en el qual estem ara posats. En el món acadèmic, des de fa molts anys que parlem de governança, però sempre hem tingut moltes dificultats per explicar d'una manera senzilla què vol dir aquest concepte, perquè hem deixat de parlar de govern i hem començat a parlar de governança, i també hem tingut moltes dificultats per passar de la teoria a la pràctica, és a dir, per passar de les definicions a l'exercici pràctic de formes concretes de governança. No intentaré ara fer una definició acadèmica, però intuïtivament, quan parlàvem de govern, tradicionalment, ho fèiem en un context en el que tothom sabia quines eren les seves funcions, les seves competències, i on, per tant, havia unes instàncies, unes institucions que prenien decisions, que governaven, i la resta dels seus entorns que més o menys doncs, rebien els impactes d'aquestes accions de govern. En canvi, ara, quan parlem de governança, el que estem, de fet, insinuant és que aquestes instàncies ja són incapaces de fer aquesta acció de govern per elles mateixes, que necessiten guanyar complicitats, que necessiten prendre decisions a través de relacionar-se amb els altres, que soles no poden, que sense treballar conjuntament l'acció de govern és impotent, és incapaç de tirar endavant els seus projectes i les seves decisions. No? De vegades, per explicar-ho d'una forma intuïtiva, utilitzava unes expressions molt col·loquials, no? Que deien venim d'una història en la qual cadascú sabia allò que li tocava fer. Uns governaven, els altres obeïen, els altres desplegaven polítiques de salut, els altres de promoció econòmica, per fer una referència al moment actual. I en canvi, ara ens trobem en una situació en la que ens diuen entre tots ho heu de fer tot. Entre tots heu d'abordar problemes que ja no entenen de fronteres entre la salut i l'economia, entre els governats i els governants, i per tant ho heu de fer plegats. Però en català també hi ha una expressió que diu entre tots ho farem tot i el més calent a l'aigüera, que vol dir simplement que bueno, és molt, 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 molt fàcil d'explicar, que treballem conjuntament, és molt més difícil de dur-ho a la pràctica. I en aquesta pràctica és on hem fet en els últims anys algunes experiències i en Daniel concretament doncs, hi ha treballat molt. Per tant, ens agradaria saber la seva opinió sobre, en primer lloc, fins a quin punt creu que aquest pas del govern a la governança realment és una cosa que necessitem les nostres societats, és una complicació que no podem deixar d'abordar, quines són les dificultats pràctiques de dur-les a terme i fins a quin punt en el moment aquest actual de la pandèmia, això pot representar un punt d'inflexió, a millor o a pitjor, en relació al futur de la governança democràtica. Bé, això que tu deies, Quim, de que entre tots ho farem tot i que hem de passar i hem de governar d'una altra manera, amb la crisi del Covid-19 ens sembla que estem una altra vegada allà mateix, no? Perquè quantes vegades hem sentit que jo vull un metge, no? Al capdavant, jo necessito que el meu conseller sigui un expert en... No? És a dir, al final hem tornat a passar, o a mi em sembla, que hi torna a haver-hi aquesta sensació de que hem de consultar els experts i fer exactament el que els experts ens diuen, però quins experts? És a dir, metges, i entre els metges només els epidemiòlegs? Bueno, i què passa amb l'economia? I què passa amb temes socials? Els treballadors socials, els professionals dels serveis socials tampoc hi tenen res a dir. És a dir, hi ha tantes solucions tècniques com experts consultis i a més, el món no és unidimensional. A més, tampoc tots els experts diuen el mateix. Per tant, ostres, és que hem passat d'un món on hi havia certes certeses, on hi havia uns valors certament una mica més sòlids, a una modernitat molt líquida, una realitat molt gasosa. Si alguna cosa sabem ara és que tenim poca idea del que passa i poca idea del que passarà. Els problemes abans eren molt més manejables, avui en dia ens trobem amb problemes maleïts, problemes embruixats o fins i tot problemes malparits, que a vegades els dic, no? Que no es deixen simplificar, que no n'hi ha prou amb les receptes clàssiques de la il·lustració que recomanen experts i tècnica i experts i experts. I davant d'aquesta realitat, no sé, han desaparegut les solucions tècniques. I, per tant, quina és la solució purament tècnica a la crisi econòmica generada o provocada pel Covid-19, no? És a dir,
Hi ha molts països que tenen polítiques de confinament i desconfinament que no tenen res a veure. Jo crec que estem en un món on ens cal una mica de prova i error, i això vol dir que no hi ha solucions perfectes i que, per tant, no ens hem de comportar com una societat infantil demanant solucions absolutament pures i absolutament que ho solucionin absolutament tot, perquè això no és possible i, per tant, hem de governar d'una altra manera. No? I els polítics què haurien de fer? Bàsicament per intentar trobar solucions que tinguin més probabilitat d'èxit a uns problemes cada vegada més complicats, no? Doncs sí, s'haurien d'escoltar a totes les opinions dels experts, sí, però no només metges i no només economistes, sinó també, no sé, el que deia abans, no? Treballadors socials, professionals de serveis socials, sociòlegs, politòlegs, no sé, hi ha molts experts de moltes característiques. I, a més, el món no és unidimensional, però no només experts en el sentit de tècnics, sinó també la ciutadania, perquè al final tota aquesta intel·ligència que tenim distribuïda, diguéssim, en la nostra societat, també la necessitem fer aflorar. Bàsicament perquè necessitem generar nou coneixement, necessitem generar nous aprenentatges, necessitem saber més coses. I els que seran receptors de les polítiques públiques segurament ens poden aportar no una opinió millor o pitjor, sinó diferent, complementària, no? Per tant, generar la màxima saviesa que puguem. I en aquest sentit, hi ha una frase, no?, que es deia, o com a mínim havia fet fortuna, que és aquella de que mai el més gran dels savis prendrà una decisió més sàvia de la que pugui prendre conjuntament amb el conjunt de la comunitat, no? Per tant, a mi em sembla que hauríem de caminar cap a formes més col·laboratives, cap a formes més deliberatives, no? Això entre tots ho farem tot d'una manera ordenada, eh? Però és a dir, no menysprear determinats coneixements sobre d'altres coneixements. No triar entre economia i salut, no? És que si triem, és que és una tria impossible, no? Per tant, és en aquest sentit que ho hem de fer entre tots. Jo no sé, Quim, això ha tingut un èxit modest fins ara, és cert, però no sé si les expectatives de futur són millors, són pitjors, creus que això serà diferent? Jo, de fet, la sensació és que podem estar en aquesta crisi actual amb una bifurcació de camins, no? I que, per tant, potser no podrem continuar allò donant-li voltes sense avançar ni retrocedir excessivament, no? Jo crec que ens trobem amb que haurem de prendre una decisió i o efectivament ens encaminem cap a la proposta d'un model de governança democràtica efectiva, on ordenadament, però assumim que ho hem de fer entre tots i que hem de col·laborar. I això passaria, jo crec, perquè reconeixéssim que som vulnerables, que aquesta crisi ens ho ha mostrat, però que també són vulnerables les institucions. I, per tant, la democràcia no li podem demanar aquestes certeses que tu esmentaves, no li podem demanar les seguretats. A la democràcia li hem de demanar, doncs, que estableixi diàlegs, punts d'equilibri, que sempre seran imperfectes, però que ens permetran avançar amb la nostra vulnerabilitat. Jo crec que aquest seria el camí o l'aprenentatge que hauríem de treure d'aquesta crisi per aconseguir avançar amb la direcció d'un enfortiment democràtic. El perill és que agafem l'altra bifurcació, que des del meu punt de vista és la bifurcació de la por, no? Davant d'aquesta incertesa, en comptes d'assumir la nostra vulnerabilitat, ens hi emprenyem, ens rebel·lem contra aquesta vulnerabilitat i vulguem falses certeses, ens atemorim i llavors li reclamem a la política unes seguretats que no té. Que no té, però que ens pot prometre. I aquest és la via cap als populismes, cap als nous autoritarismes, fins i tot cap a vies de feixisme tou, si es vol. Per tant, jo crec que estem en un moment molt crucial, no tant perquè hagi canviat molt el discurs i els paràmetres del debat que ja feia temps que tenien, sinó perquè potser arribarà un moment en el qual no podrem, deia, seguir marejant la perdiu i haurem de o bé optar per, efectivament, assumir la democràcia amb els seus límits i amb els seus potencials, o, si no volem assumir, llavors potser acabarem amb derives autoritàries o derives populistes. I si em permets, per acabar, Quim, a mi em sembla que, aprofundint una mica en això que tu deies, jo crec que tenim un problema de prepotència i soberbia, no? De que ens pensàvem que això, doncs, que teníem les solucions a tots els problemes, i no és així, no les tenim totes. Per això necessitem noves maneres de governança.
també perquè no tolerem l'error, no? I hem de passar de penalitzar l'error a fer-ne un aprenentatge. No ens podem emprenyar i començar a criticar tothom i començar-nos a cagar amb tothom, no? Perquè no té cap sentit. És a dir, hem de fer un aprenentatge de l'error, perquè és que avui en dia serà necessari fer prova i error per solucionar aquests problemes maleïts que tenim a sobre la taula. Jo l'única cosa, ja per acabar de seguida, és com podríem canviar realment perquè això fos així? Doncs potser aprofitant l'egoisme que impera ara mateix i llançant el següent missatge, no? És a dir, encara que sigui per egoisme, no solucionarem els problemes econòmics, els problemes socials, els problemes educatius, si cadascú s'ho mira des de la seva parcel·la. I encara que sigui per egoisme, fer entendre que necessitem fer-ho junts perquè cadascú pugui solucionar els problemes de la seva parcel·la amb major probabilitat d'èxit. Ens en sortirem, també, en termes de democràcia. Daniel, moltes gràcies. Gràcies.